L'altro che mi fallava a oro, perché il biglino non farà cavalli, non farà spatire proprio. A mí me dan que bueno, me la chequean ya, ¿verdad? Perdidos al río.
Ai, que s'ha cagat. Lluís i Jaume. Bueno, plaer. L'has fet tot? Sí, ara, molt bé. Primers classificats, l'Àngel i Primo. Doncs ara tots, tant els que heu participat al ping-pong com els que heu participat a Botifar. No, això és trampa.